El pernil ibèric és sense dubte una de les delicatessens del nostre país i aquí a Sant Cugat trobem un dels seus temples, Reserva Ibèrica. Manel López és el seu director i un dels millors experts en aquest sector i avui ens acompanya a Contraportada per explicar-nos algun que altre secret d'aquest, del famós pernil ibèric. Hola Manel, benvingut. Hola, què tal? Hola, com estàs? Estem parlant d'això, del pernil ibèric, el tenim aquí a la taula. Sí, hem portat una bona peça, eh? Sí, ets un dels millors, ets un dels experts en aquest sector, però Manel, com diferenciem un bon pernil ibèric? A veure, la qualitat d'un pernil ibèric depèn fonamentalment de tres factors. Un és la puresa de raça del porc, un altre és com ha estat criat aquest porc, si ha estat lliure al camp o ha estat en una granja sense fer exercici, i tercer és l'alimentació, si la seva alimentació és a base de gla o és a base de pinso. Bàsicament són aquests tres les variables que determinaran la qualitat d'un pernil. És a dir, aquest és el secret, no? per dir, mira, un bon pernil ibèric... Un bon pernil ibèric, efectivament... No té més que aquests tres... Bueno, no té més i és el complicat. És a dir, el bon pernil ve d'un porc que ha estat al camp, de pura raça i que ha menjat clar. Això és el producte artesà i tradicional com s'ha fet sempre. És a dir, allò que diuen que el porc viu com un rei, no? Fins que arriba a l'escorxador, però ell viu com un rei. De fet, les bones ramaderies de porcs ibèrics, l'extensió tenen unes 2 hectàrees per cada porc. Vull dir, estem parlant de 2 camps de futbol per cada porc, eh? O sigui, Déu-n'hi-do, eh? Viuen bé. Perquè, Manel, és una cosa exclusiva, aquest pernil ibèric, ibèric, sí. No? És exclusiu de la península ibèrica, és a dir, o el podem trobar en altres llocs del món? No, el pernil ibèric es diu així no perquè estigui fet a la península ibèrica, sinó perquè prové d'una raça de porc molt determinada, autòctona de la península ibèrica, que només la trobem aquí, però la trobem només en les zones on trobem la Devesa, a la península ibèrica, que estem parlant de Salamanca, Extremadura i Huelva. Ara, que sobre aquestes extensions que veiem, que acabem de veure, que estàvem ara, veient, efectivament, que tenen aquests glars que els hi cauen naturalment, no? Efectivament. I que... La clau és aquesta. Sobretot, la clau del bon pernil és l'alimentació. Per què? Perquè el gla té quasi tant acicoleic com l'oli d'oliva, l'àcid oleic, que és l'àcid bo, del colesterol bo, saludable, etc. Doncs la clau és aquesta, perquè la raça ibèrica té la capacitat doncs, de tots aquests greixos bons del gla, doncs els infiltra a dins de la carn. Aquí veiem doncs, que el greix aquest està dins de la carn i li dona aquesta melositat. Perquè, Manel, com podem diferenciar un pernil ibèric bo de qualitat d'un que no ho és? A veure, fonamentalment, a nivell estètic per fora, veurem que el pernil ibèric de pura raça té la canya aquesta del pernil, és molt estreta. Després, és una peça molt, molt estilitzada. Tampoc és excessivament gran i, sobretot, ho veiem amb el tema del greix. Mireu, no sé si a la càmera ho aprecia, però fixeu-vos com si apreto, aquí surt aquest oli. El pernil que no té qualitat, que no ha menjat clar, és molt més recet, no té el greix molt més blanc. Veieu que aquest greix és quasi transparent, aquest greix. Per què? Perquè està fonent. A temperatura ambient, fon. Llavors, el pernil que no té aquesta qualitat, el greix és molt més blanc, no sua tant... és un pernil una mica més baix perquè ve d'un porc que està creuat, que no és pura raça, etc. Perquè parlaves d'aquest greix bo, sí. Llavors, Manel, ara que estem en operació en biquini, no, per dir-ho... Sí, és el que es porta ara. És un bon aliment, no?, per mantenir la figura, per no engreixar-se, no? Primerament, és un aliment saludable, perquè ens ajuda a controlar el tema del colesterol i els àcids oleics del seu greix són cardiosaludables. I segon, perquè tenen molt poques... El pernil ibèric, de la part magra, clar, si agafem de la part de greix, no. Però el pernil ibèric de la part magra
Té molt poques calories, poquíssimes calories. Alguns estudis diuen que com un bol d'aquests d'arròs blanc bullit, doncs és, tu què agafaries? Un bol d'arròs blanc o un tros de pernil? Pernil, oi? Crec que ho tinc clar, eh? Doncs, pernil, ja eh? Doncs ho té tot. Aquest, a part de la intensitat de sabor i els matisos que té. No? És a dir, un aliment ideal ara per aconseguir una figura per... No, de cara ideal ara per la figura i ideal per tot l'any perquè és saludable. És una carn molt saludable. Hi ha alguna altra curiositat, Manel, que ens puguis explicar del pernil ibèric? Bueno, a veure, la curiositat. Una curiositat, però sí un tema que és important de que la gent ho sàpiga, és que, al igual que el bon vi, en funció d'on està fet el pernil, trobarem diferents matisos. És a dir, els pernils que estan fets a la part nord de la Devesa estan fets amb un clima molt més fred, llavors el procés de curació és una mica més lent i dona uns matisos diferents que el pernil que està fet a Andalusia, que és un clima molt més calorós i on el procés de curació és molt més, és més accelerat que no passa al nord. Llavors tenen diferents matisos. A la botiga Reserva Ibèrica tenim de diverses denominacions. Llavors, sempre demaneu provar el pernil, sempre. És important, no? És important perquè, per això que et deia, hi ha gent que li agrada el pernil de Jabugo, de la part del sud, perquè és una mica més intens de sabor, i a qui li agrada el pernil de Guijuelo, del nord, perquè és una miqueta més dolç. Llavors sempre és important fer aquest exercici de provar un i l'altre i comparar a veure qui és el que t'agrada més. Manel, ja que estem parlant de pernil, és inevitable preguntar-te que ens donis algun consell per menjar o un bon pernil, amb què el podem acompanyar? A veure, important, el pernil mai s'ha d'escalfar molt, és a dir, mai s'ha de cuinar el pernil ibèric. Per què? Doncs perquè perd totes les seves qualitats i es converteix com a bacon. Doncs llavors, si tens que bolsar aquest sabor de fort, doncs utilitza bacon, utilitza un bon pernil. Val? A la cuina es pot utilitzar com finalitzar, és a dir, si tens un plat de verdures ben bones, doncs només quan tens el plat, només amb l'escalfor del mateix plat, tires una miqueta d'enzenalls de pernil per sobre i quedarà fantàstic. I a l'hora de maridar, jo recomano maridar-lo amb cava, en comptes de vinagre. Sí? Sí, perquè l'equilibri d'intensitats és molt millor amb cava que no pas amb vinagre. I Manel, s'ha parlat molt aquests dies, aquests últims mesos, sobre una llei que ha fet el Ministeri d'Agricultura per diferenciar l'etiquetatge del pernil ibèric. Correcte. Com a expert, com ho valores? És molt positiu, perquè a veure, s'ha de tenir en compte que aquest producte que dèiem de pernil que ve d'un porc de pura raça, que ha estat criat al camp i que ha menjat clar, això només estem parlant de que és un 5% dels pernils que porten ibèric a l'etiqueta. Molt pocs. La resta són pernils o que estan creuats o que venen de pocs porcs creuats de raça o que han estat alimentats amb instal·lacions agroindustrials amb pinso. Llavors, fins ara, l'única manera que tenia el consumidor era de refiar-se de la persona que li venia el pernil, val? Perquè l'etiquetatge no era massa clar. A partir d'ara, aquesta norma estableix una sèrie de colors i aquests colors, 4, identifiquen clarament de quin tipus de pernil. I és un etiquetatge amb un precinte inviolable que es fica a l'escorxador i arriba fins a la botiga. Llavors el consumidor, amb una ullada ràpida, sabrà quin tipus de pernil és. Manel, anem a parlar de Reserva Ibèrica, ets el seu director. Sí. Aquí a Sant Cugat podem trobar aquest temple, no?, del pernil ibèric, però què trobem? Bueno, a veure, nosaltres, Reserva Ibèrica neix doncs d'una tradició de molts anys a la boqueria. Llavors, quan vam donar el salt fora del mercat, vam pensar en una botiga molt orientada al pernil de qualitat. Abans et deia que només el 5% del pernil és d'aquest tipus del més bo, no? Doncs a Reserva Ibèrica és el 95% del pernil que tenim és d'aquest tipus. Per què? Doncs perquè nosaltres fem una tasca durant tot l'any important doncs anar a les zones d'origen i seleccionar el pernil i el deixem reposar fins que realment arriba fins al seu punt òptim, no? I a part, doncs, donem la possibilitat de, en el nostre local també degustar aquest producte. Que com has dit és importantíssim, no? És importantíssim. I quina filosofia segueix Reserva Ibèrica? Doncs sempre donar al client el millor pernil disponible
aquí a Espanya. Aquesta és la nostra filosofia. I donar-lo sempre en el punt adequat de curació. Per què? Perquè un pernil amb 3 anys de curació es pot menjar. Ara, si tu aquest pernil el deixes uns quants mesos més, sempre arribarà a tenir més matisos, més intensitat de sabor. Nosaltres el que intentem és sempre aguantar el pernil fins al seu punt màxim d'increment de sabor. Això és important, eh? Sí, és el que et deia, és intentar doncs, cuidar el producte i servir-lo sempre en el punt adequat. Aquí a Sant Cugat... Estem a Sant Cugat, a Rambla del Celler, bueno, a Francesc Moragas 26, tocant a Rambla del Celler, a Barcelona estem a Rambla Catalunya amb Aragó, a la Boqueria, de sempre, i després també estem tenim distribució al Japó i a Hong Kong. Déu-n'hi-do, Japó i Hong Kong els agrada, no? Sí, clar, quan proven aquest producte realment va ser més fàcil entrar al Japó perquè tenen una cultura més gastronòmica, més de menjar producte cru. Ells estan acostumats a menjar un producte cru i tallat al moment, etc. O sigui, culturalment, realment... És més fàcil, no? Sí, ho van captar molt fàcilment. A Hong Kong és una mica diferent perquè els xinesos tenen un altre tipus de cultura, no? Són diferents. Perquè, Manel, parlàvem abans de que és un producte exclusiu de la península ibèrica, però s'ha escoltat molt que els xinesos ens el volen treure. Ho aconseguiran o no? A veure, jo crec que al final els xinesos acabaran fent pernil. Val? Per què? Doncs perquè, el que et deia, hi ha una part de pernil ibèric que és de porcs que estan criats en granges. Llavors, el que tenen que fer és fer granges d'aquestes allà i donar-los pinso. Val? Realment aquí el pero de la norma aquesta, de la nova norma, és doncs que segueix autoritzant a ficar-li el nom d'ibèric amb un pernil que està creuat amb un altre porc. Els xinesos acabaran fent pernil. Però no com el d'aquí. Però no el bo, el que està lligat a la devesa d'aquí de la península ibèrica. Com aquest, no el faran en joc. Això segur. Perfecte, Manel. Abans d'acabar aquesta entrevista, recordar que Reserva Ibèrica es troba a la Rambla del Celler, aquí a Sant Cugat. Francesc Moragas 26, tocant a Rambla del Celler. Tocant amb Rambla del Celler, que podem trobar aquest pernils com aquest, que fan una olor tremenda. Sí. I a part també PACs, oi que sí? Sí, bueno, intentem doncs, servir-lo de la millor, de la manera més còmoda pel client. O sigui, fem nosaltres tot el producte que tenim envasat a botiga, ho fem a botiga. O sigui, no comprem producte envasat, nosaltres el fem a botiga i el fem diàriament. Per què? Doncs perquè és l'única manera de controlar, controlar la qualitat del pernil que estem oferint al client. Llavors, nosaltres tot el producte l'envasem a botiga i l'envasem diàriament. Perfecte, Manel. Abans d'acabar aquesta entrevista, això sí, tenim aquest plat de pernil ibèric que ens ha portat el Manel, que fa una pinta boníssima, com hem dit. Acabarem aquesta entrevista menjant, provant-lo, degustant, un tret de pernil. Així que nosaltres ens despedim. Moltíssimes gràcies, Manel. I nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera. Ens quedem amb el pernil. Vinga.